Folio neix el 2015 amb la creació a la Universitat Oberta de Catalunya de 2 graus nous, el grau d'Arts i el grau de Disseny i Creacions Digitals. Són disciplines creatives que requereixen d'interacció amb el que diguem objectes gràfics, logotips, vídeos, imatges, fotografies, i el que decidim és que els estudiants han de tenir un entorn, un espai virtual que sigui apte per poder intercanviar aquestes imatges entre els alumnes, amb els professors i d'alguna manera també amb el públic en general, que puguin compartir aquests continguts. L'estudiant, en aquest cas, pot escollir si vol que siguin continguts públics, que pugui veure tothom, que siguin continguts que només es puguin veure a dins del campus i d'aquesta manera aprendre una mica en comunitat, cosa que és un dels objectius que sempre ha tingut la UOC. Folio és una plataforma de publicació de continguts. Algunes vegades n'hem parlat com una xarxa social d'aprenentatge o d'estudiants, basada en WordPress, que és una plataforma lliure, però el que hem fet ha sigut implementar una sèrie de tecnologies que permeten connectar el campus, l'entorn d'aprenentatge virtual que té la universitat, amb l'entorn de publicació de continguts, que és WordPress. D'aquesta manera, els estudiants el contingut que publiquen el poden associar a activitats de l'aula i, per tant, compartir-ho amb els companys de classe. Té el potencial de ser un espai personal, per primer cop en la UOC, de treball on l'estudiant desenvolupa els seus apunts, els seus continguts i va guardant una memòria al llarg de la carrera, i transforma el model pedagògic que tenim actualment, que està centrat en l'activitat, per centrar-lo en l'estudiant al llarg de tot el procés d'aprenentatge. Vam començar fa 4 semestres amb el primer pilot, amb Folio amb 57 estudiants. El pilot va anar bé, vam seguir creixent, hem crescut de forma exponencial, ara estem al voltant de 2.200 estudiants, i al febrer entrarà l'eina catàleg del que és el campus de la UOC, que vol dir que potencialment es pot fer servir per tots els estudiants de la universitat. Les línies de futur són aconseguir que aquesta plataforma s'independitzi d'alguna manera del que és el model UOC, únic i exclusivament, i es pugui transferir a altres universitats que puguin estar interessades en aquest model. Per mi, Folio és una proposta d'empoderament als estudiants, d'alliberació de les restriccions que suposen les xarxes comercials actuals que coneixem i una proposta de crear un futur on, quan busquem a internet, trobem continguts avalats per professionals, professors, però creats i cuidats per part dels estudiants, de la comunitat d'estudiants, que és enorme, no només a la UOC, sinó de tot el teixit mundial.